Bones tardes, molt benvinguts a l'obra que tot seguit podem veure. Fa goig veure el teatre tan ple, i fer temps que no el veia, és una cosa que emociona. Us hi faig 5 cèntims de lo que farem avui aquí. La companyia Saga Teatre és un grup de teatre nascut al si de la Universitat de Lleida, el programa Sènior, i està integrat actualment per 9 membres. És una activitat que en la representació d'avui comença el seu tercer any i els convido efusivament a que aquell que tingui el mínim desig de conèixer el que és el teatre s'apunti, perquè la gran part de la gent que avui dia està al grup no ho havien provat mai i la veritat és que estan molt contents i realment s'ha creat una dinàmica molt positiva i engrescadora. Així que aquells que estiguin dubtosos us animo, com dic efusivament, a que de cara a la propera creació que començarà segurament la setmana que ve, doncs hi participin. Dic creació i no dic text, justament perquè l'obra que veuran avui, que es titula i que porta per títol Mai no és tard, és una obra de creació, és una obra generada, pensada, escrita i interpretada pels propis integrants del grup. La idea neix d'una aportació original d'una dels membres del grup, la Irene, la Encuentra, a qui per cert volia felicitar avui perquè és el seu sant, Santa Irene. Si hi ha alguna Irene a la sala la feia extensiva també a l'afectada. Doncs això, és una obra de creació. Això és molt interessant perquè és un procés que implica completament, diguem, els participants, perquè és la gestació de tot. En aquest cas, l'obra que es titula Mai no és tard, neix d'una idea molt senzilla, que és la idea de retrobament d'uns amics de la infància, els quals fa 50 anys dels quals no es té notícia, i se provoca una trobada al cap de 50 anys. A veure què passa, amb tot el que això implica, amb el canvi físic, les situacions a tots els nivells que això comporta. Pretén ser no una comèdia, diguem, vodevil, sinó una comèdia dramàtica, en moments, volem, de tendresa, en moments realment de lucidesa, penso, de moments que fan molt riure, però bueno, això al capdavall som nosaltres, són vostès els que ho han de decidir. I ja per acabar, perdonin que no m'hagi presentat, ho feia al final, em dic Emili Valdellau, soc el director de l'obra. Moltes gràcies. ¡Qué susto me dio, señor Chema! Avui sí que t'has llevat més d'hora, oi? Claro, se has preparado todo. Bueno, escolta, si estic com un flam, Sí, pero tenemos que tener cuidado porque andan por ahí todavía. No s'han aixecat el sorell de cara. No los vi, pero creo que están a punto. Tenemos que tener cuidado. Yo lo tengo todo preparado. Todo preparado. Tenen tot que avui, aquest dia de la festa, d'aquesta trobada dels amics, després de 50 anys de l'institut, per mi té una importància capital. De acuerdo. Ya sabe usted lo que tengo que contar conmigo. Confío en tu perquè jo sol no m'ho podria fer. Com ho tenim, lo de la vestimenta? Mire, le preparé para vestirse el traje gris marengo y luego le hice 2 combinaciones de camisa. Le puse la camisa lisa con corbata de rayas o al revés, la camisa de rayas con corbata lisa. Ah, bien. Pero, ojo, no me altere el orden porque lo conozco, ¿eh? Perfecto, Carmina, perfecto. ¿Y sabates? Carmiña,
Carmiña, el llibre. Quin llibre? El llibre que necessito per anar de viatge. Però és que lee la senyora. No, però m'he de saber agarrar, m'he de posar pel creuer. Pues ni idea, Tinc ni que idea. saber al dia. Si fuera el mandolatero, se posaría. Hola, bon dia. El llibre, necessito el llibre per saber el que necessito posar. Esto es del señor Chema. No, això és meu. Ja me l'havies canviat de lloc. Jo no Aquesta l'havia casa tan plena de coses, jo no sé. Amb aquests mobles tan foscos, ja es nota que no has vist mai cap protocol ni cap tipus de creuer. Ja has trobat? Sí. Escolta, jo no puc... Torna, pura, estic molt nerviosa. Fareu tard. No. Lo tren no espera. Estem preparats ara per Joan, que truqui al taxi i marxem. Que anem a agafar les maletes i ens despedim. Fins ara? Sí, en un taxi, està cuidado. Estarán contentos, ¿no? Con el viaje que les ha preparado. Calla, m'ha costat un ull de la cara. Ay, no que están contentos. Un creuer, 8 bitllets. Sí. Tot pagat. Quan te dic tot pagat? Tot pagat. Exactamente. Y todavía después no están No, no està mai. Un plato no està mai. A lo que m'ha costat de guanyar. Exactamente. Ay, y si la señora Rosita levantara la cabeza y viera al seu fill, tan bien criado que estaba entre algodones, en los mejores colegios, las mejores amistades, y vete tú dónde de parar. Y ahora, ¿tú sabes qué pasa? Todo un colchón. Sí, mire, eso es lo que yo le digo siempre a usted. Dos que duermen en el mismo colchón se vuelven de la misma colchón. Ahora. Buen día, papá. Hombre, buen día. Buen día. Te porto uns papers que has de firmar i un petit informe per a ell. Mira, teu bé. Qui vaig? Te firmo qui vaig? Sí. Escolta, veig que tot està molt bé, però veig que els deudors, els morosos, fugen. Tranquil. Què passa? Pensa que el personal s'hi dediqui. El Fernández és de confiança. Els nostres clients no ens han fallat mai. Però tu... Tinguem una mica de... Sí, home, però tu ara estaràs 8 dies fora, I aniríeu a donar... No s'ha de poder així pas, No. No posis els peus a l'oficina. Aniré. Deixa'ls estar. Ja Aniré. la fetge bé. Total. Tenim una farmàcia que ens deu una quantitat important, però un de sol, Quan és important? Quan és? Home. Sí. Quan? 50.000. Pesetes? 9 euros. Hombre, bufat! Escolta, Home, però això no pararem això, que tot està molt xungo. Eres un que no ens havia fallat mai? No havia fallat mai. Cobrarem? Sí, tranquil, que sí, que cobrarem. Ojo! Ara he trucat un taxi, que ens vindran a buscar per anar a l'estació. Escolta, ja t'entraré taxi. Si t'entraré taxi, no. No cal agafar aquestes moletes? Sí. Però no cal agafar. Espera un moment. Aquí tens un de 10. I apa, agafeu l'autobús, que us deixi al peu de l'estació del tren. A mi mateix. Cal agafar el taxi. Tu que te sona. Home. La Montserrat Sí. està una mica contenta del viatge. Escolta, jo no casava dic teu, però suposo que la Montserrat i tu. Home, sí, però ves, després de l'últim que vam fer va ser de la passejada fa més de 10 anys, Jo tinc 69 anys i no l'he fet mai una sortida així. Què et sembla? Què? I d'allò que vam parlar l'altre dia, què hi ha? Sí. Escolta, què vols dir? Lo de el traspàs de poders, la majoria de les accions de l'empresa... Bueno, mira... Això. Pensa que hi dedico moltes hores. Això és veritat. Que vic de l'empresa. Això és veritat. No s'acabo de posar la firma en cap paper ni de prendre cap decisió. Bueno, però això... També la Montserrat i jo no ens ho mereixem, això, Mira que em venen darrere els japonesos i me n'hi aniré, Me n'hi aniré! Calla, que m'has matat un disgust. Val més.
boig, que sabi per conèixer. Però és que... Mira, per Nadal, quan te vaig presentar els comptes, me vas dir, ja està, som a l'octubre i no està. Bueno, mira, escolta, a veure, si tu fas un encàrrec, que t'encomanaré ara, sí, aquests 8 dies, al creuer, tenen 8 nits. Nits. Si tu, en l'estimable col·laboració del Montse... Montserrat, papà, Montserrat, que Montse no li agrada, ja ho saps. Me doneu a tornar una alegria i em digueu, escolta, mira, jo hem fet avi. Home, ha d'haver una continuïtat de Distribuciones Ruiz S.A. Si no, què? I denomenant a mi el traspàs, què? Mira, si fas el que t'he dit, quan, com t'hi diré jo, després de Nadal, hi podem parlar. Seràs el màxim accionista i el director general de Distribuciones Ruiz S.A. Què et sembla? Què et sembla? Jo, no em fallis, Te ho prometo! A veure si serà veritat. Ara crido la Montserrat, que hem de repassar la llista de tot el que prenem, i vindrà el Fernández a buscar això, i som per Vindrà el Fernández, Sí. Espera un moment. Passa, Montserrat, passa. Ja, però... Espera un moment. Porta la teta. Oi, com hi anem a l'estació? A l'estació. Agafes... A la furgoneta del Fernández. A la furgoneta de l'empresa, Sí, home, sí. Ai, mare de Déu. Sí, home, sí. La furgoneta de l'empresa. Vinga, repassem. A veure, va, Pere Joan, repassem. Què necessites? Espera. Què tens? Els bitllets? Un moment. Ai. Es cauen els papers, perdrem els papers. Ai, a veure, els bitllets? Sí. Els passaports? Sí. Tota la informació del creuer? Sí. Mira que jo he d'anar vestida adequada el dia del sopar del Sí, tot. La càmera de fotos Tot, sí. i els carregadors. Sí. Les guies, Sí. els llibres dels viatges, Sí. de les excursions. Sí. Les pastilles, Sí. les mares d'equipatge. On va l'equipatge? És Joan, no, home. Per favor. Però, estaràs contenta amb els dos regals del papà, Bé, un viatge d'aquests amb els 10 anys que fa que no sortim d'aquí. Oh, ja ens ho mereixem. Però quines són els dos regals? Ets davant del nou director general de distribució de Societat Anònima. Vols dir? M'ho ha promès. Vols segur? Segur. Mira que s'ha fet sempre de pregar, Aquesta vegada va de veres. Vols dir? Mira, m'ha dit un mixonet que m'estima molt, que ha fet gestions al notari i ha anat a veure un abogat. Ara anirà en sèrio, això. I mira, m'ha dit que si el creuer, quan tornem, el fem a avi. Ja sabia jo que devia tenir algun truqui. És que no es pot. No. Però ara avancem, No avancem. Ara avancem. No. Allò de la residència, No, perquè la Carmilla també ha d'anar a Galícia. L'han d'enviar, perquè qui farà aquí quan siguem nosaltres? Els amos aquest àtic l'han d'arreglar. el director del Paradís del Montseny, el senyor a la residència, me guarda una habitació que només ho cal avisar en 24 hores. Que els hi fem un descompte molt gros amb els subministraments, Amb Pic t'hagi nomenat director, ja estàs, Ja estàs. I la Carminya doncs haurà d'anar a la immobiliària Planes a veure si tenen algun apartament fet allà a Costa de Morte i el comprem. Perquè mira, jo ja estic cansada de comprar còpies de plàstic del Dolce Gabbana, de bolsos del tous de còpia i els mocadors de qualsevol cosa del mercadillo. Les meves amigues totes van supermudades i superarreglades. No, i a més aquest pis pensarem en altres coses. Què hi farem tots dos sols aquí? I mira, arreglarem tot això al despatx de ton pare i posarem el teu. A l'habitació de la Carmina li farem el vestido. Espera, que hi trucat al Torres. Torres? Aquest del Barça, Aquell que fa vestido. Aquell que fa les cases del Neymar i el... Que hasta del Cristiano Ronaldo. Aquest, mira, m'ha fet un estudi de la planta de baix que mira, tot això serà blanc. Tot blanc, tot minimalista, tot. Només hi haurà alguna pinzellada de color negre, però tota la resta serà blanca. M'ho té preparat tot. Res de
foscos, res de fusta de l'aigua rexinxolat, res de totes aquestes coses. Vaig a trucar al Fernández i a mi no m'atabalis que tot això només passa Montega i s'ha Montega. Carmiña! Dígame, la señora, ¿qué quería? Mira, aquests dies que l'altre se fora, Sí. hauries de preparar molt bé les contestes quan te toquin per telèfon. Sí, señora. Has de dir que som de creuer, però tampoc cal que facis gaires barracall, que si som aquí al Mediterrani, no cal que facis res. Tu que feu els encàrrecs i diguis quan vinguin ja tornarà. ¿De crucero de lujo? De crucero? Sí, clar, perquè és el que ens pertoqui. Clar. I aquests dies que estigui aquí, com que després quan l'arribarem haurem de fer canvis, el papà li prepara menjar suau, que no li pugi ni la sang, ni el colesterol, ni la tensió, ni totes aquestes coses que pugen al cervell. Mira, li fas una mica de puré de carabassó amb un peixet a la planxa o al forn així més suave. I a sopar un ou, bueno, o una truita amb un ou. No li deu cap, no li deu cap. I que no condueixi, que cal que baixi a l'oficina. El Pere Joan ja li ha dit que no baixi cap dia al despatx, que ho ha de fer des d'aquí. I per anar passeig una mica per aquí al parc, no cal pas que toqui el Jaguar, ni el cotxe, ni res, no cal que faci res. I tot això d'aquí. Ah, i a mi me recordava, a la baix, aquelles armaris, voldria que quan tornés abastés tota la plata d'aquella senyora que vivia abans, tota Todo el momento, aquella señora era la sogra, ¿eh? Claro, però voldria que teniu Con respeto. tot net. Sí, perquè ho ha de fer tot al punt i al so. Ai, bueno, posau, ara marxaré. Carmiña, tu has vist el reportatge que fan a la tele de Galícia de Costa de Morte? No, no veo la tele. Pues l'hauries de veure, ja te'l gravaré. Pere Joan, ¿Qué dice la Costa Morte si no sabe ni dónde está la Costa Morte? ¿Qué dice esta? Es pesada a morir. Todo el día, todo el santo día tiene la palabra Carmiña, Carmiña arriba, Carmiña abajo, Carmiña refresco. Se lo lleva fresco, lo quiere de tiempo. Se lo lleva del tiempo, lo quiere fresco. No hay quien la aguante, no hay quien la aguante. No puedo con ella. No me deja ni un minuto tranquila. A veces estoy en la cocina, preparando la cena. ¡Carmiña! ¿Qué quiere, la señora? Atánselo el mando de la tele. Todo por levantar el culo del sofá. Otras veces, cuando ya cansada me retiro a rezar el rosario, resulta que cuando llego al tercer misterio de gloria, ¡Carmiña! El otro día, sin ir más lejos, me pidió un relaxing cup o café con leche. Yo no sé de dónde ha sacado eso, debe estar viendo la tele continuamente, la habrá escuchado por la tele, porque yo no sé, porque me pide estas cosas. Y siempre igual, cualquier día, mira, si no fuera por el cariño que le tengo al señor Chema y porque le prometí a su madre, a su mujer, a su mujer en el lecho de muerte que no la iba a dejar nunca al señor Chema, cualquier día me jubilaba ya, porque no hay quien aguante esta mujer. Carmiña, ¿qué te pasa? ¿Qué pasa? Su nuera que es una pesada. Bueno, tranquila. No, usted no sabe de la misa la mitad, señor Chema. Usted no sabe de la misa la mitad. Escolta, ara que nos interesa, Sí. és que... Sí, le doy toda la razón que hemos sentido en un momento, pero mire, solamente le voy a hacer una pinceladita de lo que me ha dicho. Què t'ha dit? Sí, mire, vale esto. Para comer quiere que le hagan un puré de carabassó. Para ella. No, me ha dicho usted. Luego por la noche, una truiteta de un ou, no vaya a ser que nos arruinemos. No, de dos. No, de un, vale, de un. Y a las 9 a dormir. 9, A las 9 a dormir y no se le ocurre tocar el A coche. las 9 de la mañana. De la mañana. No, todo esto es lo que me ha dicho ella. ¿Qué ves tú? Bueno, pues esto, que no toque el coche, que no fume y no beba, eso ya, y ni que no vaya con mujeres, esto ya sea por supuesto, pero bueno, vete a saber. Yo le digo una cosa, yo no puedo con ella más. Hoy es un día importante para usted y no vamos a hacer ni más ni menos. No, han d'estar tranquils. Sí. I fer la feina de la festa. Perquè aquí no trobes si aquí. Y le digo una cosa,
eso de que vamos a comer puré de garbanzo y truiteta de uno, no se lo cree ni ella, porque ahora mismo me voy a comprar unos centollos. Bien. Bueno, yo tinc tot a punt. Papà, marxem. Jo tinc tot a punt, sí. És bondat, És bondat, els amics dies. Marxem. Que ho passeu molt bé, us divertiu molt i no m'atreveu més. Recorda el que m'has promès. Re d'anar a l'oficina. Re. I tu recorda el que t'he recomanat. Tu i la col·laboració de la Montserrat. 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 A veure si quan tornem ho saps. I pensa Penso. que Nadal és a prop. Sí, home. Sí. I tu penses que tens 8 dies i 8 nits. Joana! Vinga, home! Marxeu? Sí. Espera, aquí tens un sobre. Bueno, ja l'obriràs. I és petit cas. Moltes gràcies, papa. Adéu, papa. Adéu. Adéu. Va, que ens va. Vagi bé. Adéu. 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 Hola, Janet. Buenos días. Hola, ¿Qué Elena, tal? pasa adelante, te estaba esperando. Sí. Bueno, a ver qué tal. A ver cómo irá hoy. Pues bien, a ver, cuéntame cómo has pasado. Ay, pues hija, mal, muy mal. ¿Sí? Sí, mal. No consigo sacarme esto que me pasa. A ver, cuéntame qué te pasa, para Bueno. todo hay solución. A ver, tú sabes que desde que se ha muerto mi marido, que hace un año, que era un hombre tan guapísimo y tenía a las mujeres así y todo, bueno, pues desde que se ha muerto tengo unas fantasías eróticas que no lo entiendo, no sé por qué las tengo. ¿Qué cosa es? ¿Es una pesadilla? ¿Es una fantasía alegre? ¿Qué cosa es? Es una fantasía erótica, ¿quieres que te la cuente? Claro que sí. A ver, cuenta. Bueno, supongo que no saldrá de aquí. No, yo para él. Nadie. ¿Por qué no? Bueno, Yo he jurado, lo has jurado. lo he jurado por Pues entonces voy a ver cuál ha sido la última. A ver, ¿cuál ha sido la última? Ah, sí. Mira, estaba en el ascensor y delante mío había un hombre con una espalda. ¡Ay, Dios mío! ¡Qué espalda! Oh, entonces se da la vuelta lentamente. ¡Ay! El Fernando se acerca, me saca las gafas. ¡Ay! Me saca el pañuelo. Me arranca los botones de la blusa y empieza a cogerme y me empieza a decir: ¡ay! La prima de riesgo sube. ¡Ay, pero la bolsa baja! Pero, ¡ay, las preferentes están al rojo! Elena, ¿qué has sentido el Oscar? ¡Qué órgano ni nada! La radio despertador que toca y me despierta en este momento. Y aquí se acaba todo. Te estoy diciendo, se ha sentido el orgasmo, el clímax total. El clima, ¿y esto de qué va? No sé de qué va. Aquel hombre, bueno, aquel chico de Tárrega del instituto que te he dicho. Contesta. No. Sí, por favor. Ha organizado un guardián y ahora, como lo está Fernando, quiere que vaya. Pero es el mejor momento para que te relaciones con los amigos. No pienso ir, porque después de 50 años
No, jo no. Contesta y dile que sí va. Ya está. No. Helena? Helena? Sí, digui'm. Hola, soc en Xema. Què tal? Ai, hola, mira, no hi pensava en tu, ara. Mira, hauré vist el que feia jo. Cada vegada ho he fet amb tu. Escolta, t'espero aquesta tarda a les 7. Que lo espera la terraza. Yo no quiero oír que vas a decir. Helena, hasta allà. Helena! Sí, dis-me. Aló! Helena! Sí. Dic que t'espero aquesta tarda a les 7. Aquesta tarda a les 7. No puc, tinc moltes coses. Tinc que fer... Ja no sé què. Helena! Mira, és que a les 7 tinc d'anar a missa. Però si el 6 que també quan? Bueno. Helena, escolta. Jo tinc moltes ganes de veure. Tenen tots. Helena, Sí. que venen tots, no pots fallar. És que tampoc se'n vius. Apunta. Vamos a ir, vas a ir. A veure, digues. Villa Augusta, 14-16. Villa Augusta? Com has dit? Villa Augusta, 14-16. Àtic. Àtic. A les 7. A les 7. No em fallis. Bueno. Vinga, fins després. Ciao, Helena, ciao. Ja vindré. Ciao. Todo es culpa tuya. Tú me has hecho ir y yo no quiero ir. Es que no quiero ir. Y ahora, si no me acompañas, no voy. Voy encantada contigo a la fiesta o a la reunión que tengas. Voy contigo, te haré compañía. Pues si vienes, vale. ¡Toma! ¿Qué le pasa, señor Chema? ¿Qué oigo? ¿Qué le pasa? ¡Wow! Estoy lleno de... Pero, No me puedo parar. Camina. ¿qué? Cuente. Veo, Helena. ¿Y quién es esa Elena? No ne parlo mai, de l'Helena, eh? No, nunca me dijo nada. Mira, l'Helena, com te ho diria jo? Va ser la primera descoberta amorosa. Teníem 16 anys, a Tàrrega, un any a l'institut, però va durar molt poc, que jo vaig tenir que marxar a treballar a Barcelona. Doncs sí, aquesta l'Helena, però... ¿Y era guapa? Guapa no. Guapíssima! ¿Sí? Alta, esbelta, una figura, uns llavis carnosos. Te la miraves i et mories. L'angle era igual, de cara, de l'altra cara, de perfil, mira-te la cara. Guapíssima. I una melena! Oiga, un momento, señor Chema. Ponga usted los pies en el suelo. ¿Cuántos años hace que no la ve? Más de 50. ¡Ay, más de 50! Pues menos lobos con la melena, porque igual está calva. Tranquilo, póngase tranquilo, señor Chema, por favor. Mira, aquello. Ahora el panorama cambia una mica. Lo que m'importava a mi era muntar la festa. La trobada amb els amics, poder parlar amb ells, bueno, després de 3 anys. Però ara ve l'Helena. L'Helena ho ha transformat tot. Bueno, pero si todo está preparado, No todo pot se viene fallar, a pedir de no pot boca. fallar res. No va a fallar nada, mire, me falta preparar unas cuantas cosas, voy a salir a buscarlas. Vale. Y usted estése tranquilo y recuerde que tiene que hacer alguna llamada. Ah, s'ho ha de tenir. Gràcies, Camilla, s'ho ha de tenir tu. Sí, digui'm. Pare. Hola. Ei, com estàs? Què passa, Xema? Com estàs? Te recordes esta tarda? Pues sort que em truques, eh? Ja. És que estic molt atrafegat. M'ha fallat gent a la botiga i estic atrafegat. Escolta, que no pots fallar, home, no pots fallar. Bueno, ja ho intentaré. Escolta'm una... A les 7. A les 7? No, escolta'm una cosa, qui ve? Qui ve? Tots, l'Escolanet, el Jesús... I el Fernando? No, el Fernando no pot vindre. Per què? El seu vídua, l'Helena. Ah, així ja sé per què no pot vindre.
Sí. Te recordes de l'Helena? Te recordes? Sí, home. Coi, no és aquella que repalla tant als gotecs. No, no. Que sí, home, que sí. Que no, que a mi no me repalla, home. Que sempre busca... Escolta'm, si el Fernando la va casar, va ser per això. Escolta, deixem-nos paixar. Bueno, vale. És igual. L'adreça la tens, l'hora també. Sí, i Augusta, 14-16. Què més? Àtic. Ah, l'àtic, àtic, vale. A les 7. Sí. No em faig. Vinga, cap problema. Vinga. Adéu. A València i amb tren. Abans es podia haver allargat una mica més. Amb tren i amb aquest correguer no podíem haver comprat uns bitllets de primera classe, no? Ella aquí, estalviant, d'altres aquí enmig d'aquest tren, amb aquest correguer, per no parlar de la furgoneta fins a l'estació. Perquè si m'arriben a veure les meves amigues amb les furgonetes, les maletes, tots tirats per allà, sort que era tan aviat que les meves amigues no surten en aquella hora, perquè no van fer cap dia. És que... No pot ser. Si us fan a València, és perquè el viatge deu ser millor. I el de la furgoneta ja ha passat i tot això com us hem estudiat. A València no cal. A Barcelona hi havia els millors creuers del món. Tots. Au, que profundiràs, senyora del director general de distribució de la família. No sé jo. A veure, obre el sobre, a veure que no sé on. Per petites despeses, ha dit. Mireu bé. Tan petites que seran. Per força, Manem. Ei, Jesús. Sí. Com estàs? Bé, home. Soc el Xema, em coneixes? Sí, tant. Bueno, esta tarda estaré a punt. Sí, ja me'n recordo, ja. Sí, ja faré cap, ja. Escolta, en qui has invitat? Pues al Clara, a l'Escolanet i... I el Fernando? No, Fernando no pot vir. Cony. De l'Helena, la vídua. O l'Helena? Mira, que de Morenassa, home. Noi. Te'n recordes que vam anar un any a Montserrat en un autocar i l'home Helena li anava i aquí cap allà, una mica vent que feia i tu vas dir, coi, quina falquilla més ajustada que porta, una falquilla més vella. No. No me'n recordo un cert, tu te'n recordes? No em ve la memòria, noi. Escolta'm. El Clara, què ve, sol o acompanyat? Quan moment que he parlat i m'ha dit que venia sol, no li he preguntat si m'he acompanyat que cosa de sol, per què ho dius això? Cony, perquè, vaja, me sembla que era ell. El vaig veure a Barcelona, noi, amb una russa, metro 90. Què diu? El que dic, no tenia més de 35 anys, Què va? Una russa, Però russa i rossa. Ui, no m'ha dit. Bueno. De l'Helena te'n recordes o te'n recordes, de l'Helena? Noi, estic exprimint la memòria, però no em surt, no la recordo, xiquet. Un que la veuràs, escolta, de seguit te la coneixeràs. Val. Ja la veuré, me la presentaràs, no sé, ara. A les 7, no em fallis. Vinga, a les 7. Vinga. Apa. Adéu. Adéu, Jesús, adéu. I va, l'escolament. Ave Maria Puríssima. Aquest és el contestador automàtic de Josep Lluís Boada. En aquest moment no es puc atendre. Si em deixeu un missatge, correspondré tan aviat com sigui possible. Que Déu us beneeixi. Amén. Escolta, Josep Lluís, escolta, pren nota, esta tarda, a les 7. No em fallis, que tothom m'ha preguntat per tu. Sobretot, no em fallis, venim tots. Bueno, jo hi soc, vosaltres venen. Venen tots. Au, adéu. Oh! És maco! Oh, que maco! Mira, els mares del sud. Que guapo! Aquests, mira els papers que mentre estan fent fotos. Corre, que hem de fer fotos. Perquè el més
El despertar de les marees, que sempre que m'acompanyava. Que no pot ser! Oh! Pere Joan! No pot ser, home! Mira-ho bé! Mira-ho bé! Oh! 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 No, no, no. Oh! Alguna tarde em vaig a veure una pel·lícula al cinema i sovint al teatre.
Bueno, ja està bé. Però res més, sopar i dormir. Però això ho de canviar, potser no. Fins ara que t'així, d'aquí endavant ja en parlarem. Tornem a comptar. Escolta, aquesta Helena, noi. Helena, per cert. ara ho veuràs. Noi, Déu-n'hi-do. Señor Chema, acaba de llegar el señor Antoni Clerul. Ah, adelante, señor Chema. Oye. Home! Saps què tinc que fer? Ah, sí? Què? Queries xerrar, a veure, què havies dit? A veure, em va semblar, veure't per Barcelona, amb una rosa russa al fort. Anem a canvi, Vale, pregunta-mos algo, no? Un escape, que te queda aquí. Fantàstic. Això de cara, Home, de cara, una mica, caríssim. Ja mos ajuntarem i us traiem 30 anys de damunt, Ojo! Què podem anar? Podem sortir amb amics, podem anar de pubs, allò que ja ho saps tu. Hombre! Ja ho saps tu. Sí, però escolta, mai, els pubs, hi ha molt poca llum. Sí, home, però així no saben les arrugues. Així no saben les arrugues, i vas allí i ja està. Escolta, tu portes la butxaca plena. Va, de la trobada. Sí? Va bene. Acaba de llegar la señora viuda de Fernando del Pato. Viene acompañada. Adelante. Helena. ¡Oh! Helena, ¿cómo estás? Mire, pues aquí. A veure si us coneixes amb aquests. Pues espera, antes de Pato, lo cuatro etiqueta verda del Siempre volvió eso. Bueno, pues a tú sí que conexión. ¿Y qui és? No recordes. No tinc la punta de la llengua, si no. Era algo de una figuera. La pampa. Però l'entra sigue, escolta, que només em va fer que parlant de tu, ai, i no em venia la meva. Ara sí. Ara. També fallem. No està, no però bueno. Bueno, aquest sí que el conec, lo val tu fer, sí que el conec, Bueno, Fernando no me'n va enterar. Mira, les coses que passen, les que farem. Escolta'm una cosa, i aquest tipus que m'estàs portant? Pues, mireu, us presento a Janet, la meva psicòloga. Psicòloga. Muy bien. Psicòloga. Me llamo Janet. Soy psicóloga, tengo mi despacho abierto en Barcelona. Sí. Hago conferencias, pacientes de ambos sexos y también pacientes. Muy bien. No, está bien. Sí. ¿Y qué tiene? Visitas privadas, quizás. ¿Y en los ratos libres qué haces? Descansas. Oh, qué lindo sería esto, ¿no? Cuentos eróticos para mayores. Vaya. Oye, pues ya nos pasarás el título. Casualmente, estoy por editarlo. Y voy en busca de un editor. Tranquilo, yo tengo un amigo que se... Acaba de llegar
pero soluciona todo relacionado. Hòstia! Mira, festa! Què és això? Què és tota aquesta colla? No sé què fos, però estàs igual d'alt, De baix no sé, però d'alt estàs molt... Mira! Que coses de whisky! No es pot dir que és obres de whisky. Control etiqueta de Arreus Sánchez! Però no te mocs! A Tarragona no vaig ni arreu de casa. Aquest que ha parlat, sí. No, no recordo. Mira també. Aquest paio va deixar créixer la picardia. Aquest paio del clare. Home, que no tens bastats. Home, mossèn. De Carlos tu sempre t'han trepat, Tu vas anar un dia de festa major. Home, aquesta patxoca, no pots anar que Jesús. Hòstia, calentatilla! Estàs fet un dànti! Home, noi, que de guapo! Jo et dic rebé, paio, Perdos. Bueno, a veure, jo aquí veig dones, i això m'agrada. Sí, clar. Perquè així tindrem festa, Xepa, tindrem festa. A veure, quines dones mos has portat? Te'n recordes de l'Helena? L'Helena i l'Helena. Bueno, doncs l'Helena, fillet, no sé què menges, però estàs ben bona, fillet. Escolta, i aquest picot, aquesta dona exòtica. Què té que veure, això? Diu que a vegades un tip que arriba, oi? Sí, no, per això ho control, I és xerrat. Sexòloga. Hòstia! Sexòloga! No tens falta, tu! Contes eròtiques. Vas al freno que vas com una moto. Vas al freno. Sí. Un moment que et vaig la mà a la sexòloga. Ay, hola. Hola. Me llamo Yate. Ay, Santi. Oiga. ¿Y usted ha portado por un casual a Matatala? Cada día lo entiendo mejor. Pues nada más que se quede un rato aquí con nosotros. Lo acabará entendiendo todo porque somos académicos de la lengua. I de les lletres. Bueno, a veure, nois, Ve la Janet. Venga. Arriba, abajo, al centro. Mira, que és guap. Mira com vulguis, però jo vull saber de l'altre de penso per pensar. Sí, no hi penso pas pensar. I estàs anant immediatament a buscar els bitllets a canvi el bitllet. No, per aquest. Ja ho veig que és diferent de l'altre. Diferent, pensar més. Mira, una vegada al viatge, potser és tan confortable o més que l'altre. Allò tan gran no es deu conèixer ni els de la tripulació. Jo em sembla que hauríem de fer el viatge, rateta. No, ja estàs anant immediatament a canviar els bitllets allà, amb aquella merda de bitllets, que va quan no hi viatge. No, ara mateix, vés a canviar els bitllets. A veure, tenim temps fins al vespre. Anirem a veure si hi ha passatge al Sueño de los Mares del Sur. Mentrestant, a la cafeteria, que podies prendre un horchata o beure un de taronja. Un barrium. ¡Pareto! Bueno, què farem? ¿Ahora qué? I quina que et vull ensenyar una cosa. Nosaltres hem pintat, però perquè mos han trobat. Oiga, és la música més placa que hi ha. Guaita que una colecció de... Esto de esos guardados. Señores, el señor Cheva tiene una colección de cerillas procedentes de todo el mundo preciosa. Si ustedes quieren, yo se la enseño, está en la planta de abajo. Ah, sí. ¿Sí? Yo tengo el hobby de Y yo tengo un hobby de sexóloga. De l'àrabo. El álamo. La noche calma mi ansiedad. La verdad se me fue. Partido el sol que se llevó. Oscuramente
No m'hi he tornat mai. Ni més he pogut pensar que en un instant volia retornar a l'Exó. Això per m'ha passat. I a tu? Sí, però és que el Fernando era un home tan guapo, tenia les noies així. Ai, totes arribaven, és que era guapíssim. Helena, ara aquí estem tu i jo. Per tant, vivim aquest moment. Sí, però és que el Fernando, semblava un model de passarel·la. Bueno, anava vestit de George Armani. Bueno, és que era tan guapo. Helena, per favor. Escolta, estem nosaltres. Han passat molts anys, ens hem retrobat. Vivim un retrobament. Sí, però és que el Fernando... Collons, el Fernando! Ja està bé, Helena, ja està bé. No m'entraré amb la psicòloga. Bueno, mira, saps què tinc? Que tens tota la raó, Fernando. Ai, no. Fernando, no, Xema, perquè... Bueno, mira, pues que tinc que tens tota la raó, que estic nerviosa, que no sé el que penso. No sé el que penso. Mira, m'has de posar... A mi em passa el mateix. Mira, ara me sembla que com si estigués somiant, igual com si estigués somiant. Però és un somni que m'agrada. Per tant, no el voldria despertar. Una cosa que li dic. Te'n recordes quan érem jovents? Que tu feies les teves confidències. Jo et feia les meves, explicava el secret, ara estic visquent uns moments que no hi ha. Sí, passa que sí, influenciat per la jove, me vol aparcar del negoci. En una paraula, me vol jubilar. Però jubilar del tot. Me vol posar en un lloc esplèndid, que me ho faran tot, que no em caldrà gairebé fer res, ni pensar. Però escolta, nena, jo us diré, no necessito cap atenció especial. Però què vols dir, que et portaran a una residència? No, això sí que no, No t'ho pensis pas. Els fills no porten a una residència, no t'ho creguis. Escolta, Després de tot el que es fet. Escolta una cosa. T'aniré a donar alguna confidència. Sí, ho haig de traure, què ho haig de dir? Escolta. Saps? Jo vaig muntar. Elena. Son unos sinvergüenzas. Me has tocado el culo. No puede ser. Es que los amigos, ¿qué es eso? Yo no sé quién ha sido. Que no reconozco, tengo que
Bueno, señores, yo lo que necesito es saber quién ha puesto la mano en mí. Ya que esté dona, ara. De uno en uno va a pasar y ahí saldré quién es. Muy bien. Salud. Para saber quién va a ser el que me ha puesto la mano. De uno en uno. A ver. Jesús. Feu bondat, feu bondat. Pase primero. Pues venga, fem-la. Això, Rai. Home, ja ho diem. No así. Toda la verdad, no así. Ara toca aquí. Baldufe. A ver, el siguiente paso. Tampoc? Tampoco así. Que no. Va ser l'Esprit Sant. A ver, el siguiente pase. A veure, escolanet, A veure, perdoneu-me. Vosaltres penseu que un jutge que està al davant del jutjat de la violència contra la dona ha de tocar el pulmó, per amor de Déu? Què és això? No sorpreu aquesta dona de bonatge. Estàs beguda, Estàs beguda, Sí, home. Però com podeu imaginar? Por lo tanto, te voy a dar esta tarjeta. Aquí está la dirección del despacho y te espero el día lunes a las 9 de la noche en mi despacho porque necesitas un tratamiento porque no eres nada normal. M'agrada això de les 9 de la noche, I tant que diré. Oye, muchas horas haces tú, a las 9 de la noche. És una sexòloga. Extra un mix especial. Va, un brindis. Fem un brindis per la Janet. Nosaltres. Ja podem. Pere Joan, ja podem embarcar? Engec a les... No, ha sigut impossible. No hi ha ni un sol passatge lliure. Mira, hi ha un grup de japonesos que fan la volta al món i ho tenen tot copat. No hi ha puesto. Hay que fer lo humanament possible. T'ho juro i t'ho juro. No i no. Pues ja crec. Taxi! Com? Taxi! Un taxi, però no al vaixell hi podem anar a peu, No anem al vaixell, ara anem cap a casa. Tota la setmana tancats a casa, quina vergonya. En ma vida havia tocat jo tanta vergonya. No, tota la setmana tancats a casa. I busca bé, perquè te dono una setmana per solventar lo de tens pares, cap al costat de la residència i lo de la Carninya cap a la Costa de Mont. Una setmana, si no l'accionaré al Japó, seré jo, Seré jo, Pues té? Vinga, passa cap al taxi. Passa cap al taxi. Adentro. Companys, dígamelo. Tenim una sorpresa. Sí, una sorpresa. I què? Karaoke! ¿Quiénes son los del karaoke? A ver. És tu. Ahora. Això serà la hecatombe. Això serà la hecatombe, la cabose. Que no sé què és.
home! Per què? Ara que havíem agafat el fil, home! S'ha d'acabar quan és bo. Elena, estoy muy mareada, pero mira, dentro de todo esto les propongo un juego. Un juego, un juego. Les propongo el juego de la verdad. Me da vueltas la cabeza. Mire, ven este anillo. Este anillo lo voy a dejar en manos de uno de vosotros. Sí. Y el señor Baldufa, por ejemplo, el que tiene cara de lista, será el primero de la lista. Yo me pongo aquí, ¿no? Ahí. Yo dejaré el anillo en uno de vosotros. Y él tendrá que decir quién lo tiene. Así de que el que lo tenga le tendrá que hacer una pregunta a él. Una pregunta a él. A ver. Que tiene que decir la verdad. Vamos a tener de ver hoy. Se puede hacer. Un momentito. Regón, no m'entero de res, tu. No, explícate mejor, sexólogo. Es que todo me da vuelta en la cabeza. Ya no bebo más. No me voy a beber. No bebas. Voy a pasar el anillo. No bebas, pero conduce. Un momento. A ver. Tú pasas el anillo. Él tiene que adivinar quién lo tiene. Si lo adivina, la pregunta lo hace él. Sí. Y si no lo adivina, la pregunta lo hace el que lo tiene. Bueno, Y tiene que contestar la verdad. Venga, a ver, señor Baldufa, ¿quién tiene el anillo? No. Pregunta, home. Pregunta, a decir la verdad. Chema. A ver, Chema. ¡No! Vamos a ver eso. Pregunta. Venga, clare. Señoría, la pregunta. Contestar la verdad. Clare, d'una punyeta de vegada. Ens has d'aclarir tots nosaltres d'on collons has fet aquest tros de pare russa i rosa. Tu també, qui t'ho diu? Me cago en Jesús a tot Barcelona, Metro 90, pits escandalosos... A veure, com t'ho has fet, això? És impossible. És que ets una mica... Ja ho sabem que ets una mica bandada. Bueno, A ver, la verdad. A veure. Jo vull que no tingui un tipus com el Fernando. Ai, sí. Elegant, armari, pam. Però, Vinga. conteste, no vagis. Jo diria la fórmula. Fórmula, La fórmula de les 3 Bs. Bueno, pues es barato. Tu barato res. Bueno, que les 3 Bs són boca, butxaca i braguer. Continuem, camarades. Que no A ver, mi señoría, tendrá que adivinar. Vamos allá. Venga, va. A ver, señoría. Jo penso que té que ser el Xema d'una vegada. El Xema. Otra vez. ¡Ni una! ¡No! Pregúntale. Oye, ojo que se la venga que pregunta la que Venga, va. Fuerte, Ja li pregunto jo. Escolta. Ojo, calenta piques! Agónte, me des a pallonella! Van sospitar, I pregunto a la tauleta de nit què hi tens tu? El llibre. Camino o Kama Sutra? A veure si us ho deixo clar de la punyetera vegada. A veure, explica.
Mira, sabeu el que tinc damunt de la taula de dia? Conto! De com veu? Que no vol quedar emprenyada. No, home, no. Bueno, continuï, això que m'agrada, un brindis. Va, un brindis. Va, que m'agrada això, noi. Ahora qui li toca? Ara jo. Después pasa l'amigo. Venga. Es condivinaré. Si bebes no conduzcas, Venga. A ver, ¿a quién va a ser, Elena? La verdad. La verdad. Va. A ver, ¿quién lo tiene Elena? Rosema. Tu també fas. Pregunta. Un moment. Escolta, no siguis carallot. Fernando. Fernando. No te l'oblidis, com anava el Fernando. Pregunta-ho. Escolta, mira. Aquell senyor, el teu marit. Sí, Fernando, Rosina, és un modelo de passar. Sí, Sempre es portava tot el Sí. que està boníssim. Pregunta! Sí. No t'enrotllis, pregunta-li. I que contesti ràpid. Elena, la verdad. Com se pot dir? Com què? Allí. Tu tranquil, Xema. Tu tranquil. Espera que m'ho suc. Va, contesta, Ara què dic? Pues la veritat. És que has de dir la veritat. La veritat. I res més que la veritat. Fernando, mira, ja ho veus el que passa. En lloc de la veritat, tinc que dir la veritat. Va. Tu no volies Di la veritat, sí. Volies que la digués, perquè dius que se'n riuries. Que la diga. Però no, home, no se'n riuran. No se'n riuran. Ara més, mira, què vols que et diga? Ja en tinc ganes de dir la veritat. Tant temps de callar, doncs mira, ara diré la veritat. Clar que sí, dona. Espera, xiqueta, Sabeu com era lo Fernando al llit? Com? La veritat? Sí, hombre. Pues lo Fernando al llit no se li va aixecar mai. Hòstia, tio! Lo que és su padre, Bueno, un moment, company. Un moment, mica de respecte. Una mica de respecte perquè es tracta d'una persona morta. Però mi coll també la tenia morta! Venga, Carrillo, escolta. Diu-me i veig. No. Tranquila que tot es pot arreglar. Ui, venga, ataca-li un. Vinga, que t'ho Vinga. Si no t'ho dic, rebento. No rebento, sí. Te ho haig de dir. Què m'has de dir? Helena, el meu amor vol ser correspost. Llavors, a mi... Això ho dius perquè vas pirir. Què dius, ara? Guaita com s'escape, guaita si pot. Home, mira. S'aguanta perfectament. Pues mira, saps què et dic, Fernando? Jo que sé què fas a la privada. Pues Pues jo, vam ara li lligar. dic que sí. Que sí, i que ¡Y el anillo, el anillo, el anillo! Venga, coll, venga, casar-te. Que no has de casar, que us has de casar. Pues casem-nos, home, casem-nos, que la cosa és una joia. Ajudem. Ara, home, ara.
Venga, va. Tot avall. No me la hagan de ver más, que no se casará, si no. Una mica de compostura, eh? Sí, claro, home. Com ho has dit, això? Pura. Som-hi! Vinga, poseu-se aquí. Vinga, tu dius allò de que no... Ja hi som una altra vegada. Sí, venga. Alto aquí. Això ja val. Que sí val. Que sí val. Escolta, el poder del padró Francisco Franco va a Monter. Bueno, va. Menos puñetes i anem de cara a la barraca. Vinga, poseu-vos així. Bueno, pel poder que m'ha donat la Constitució, o el Codi Civil, ja no me'n recordo bé. Tu te'n recordes, no, Totari? Però és igual. Vinga, a partir d'ara us declaro marit i muller. Ja es Moment. Home, que hem de fer les capitals, ara. Capitals? Sí. Els capítols, o les capitulacions. Mireu cap aquí. A veure. Tu, Xeme, a la Montse, què li dones? A l'Helena, pues. Res. Tot de tot. De tot. I Ruí. Tot. Bé, Helena, què li dones al Xeme? Tot. Bé. Vinga, firmeu-ho. Tu. Casat. Implicat. Vinga, celebrau. Ara que estan casats, volem un petó. Un petó de cine. Damunt de la cadira. Sí, un petó de cine. Un petó de cine. Damunt de la cadira. Volem un petó. Un petó de cine. Xema, no t'escapis. Petó, vinga. Vine, que fem el Xema. Que s'escapen, Vinga, Xema. Vinga. Va, vinga. Tu tranquil, que cap al Xema, Cap al Xema, no pateixis. Vinga, va. Sí, però... Vale. El primer regal del Rodés, una capsa de condons de maduixa. A veure, ara venim que brindarem per la felicitat dels nuvis, Vinga, va. Cabe. Vinga, cabe. Va. ¿Has visto? Acaba bé la pel·lícula, Así a la amiga. Va, vinga, va. Janet, Ay, lo Déu de pressa que s'ha calèctic. Va, Ay, Carmiña. Vinga. Tots adults. Arriba, abajo, adentro y adentro. Un moment. Us en recordeu de Sant Eloi? Sí, senyor. Hòstia! Després del partit de futbol? Sí, senyor. després del partit de futbol, No, abans no. La pissarrada! Ara, a fer la pissarrada. Vinga, a veure, A veure, la faràs llarga. Vinga, va,
Soc jutge, com veieu, i els acabo de casar legalment. Jo notari. Jo notari. I aquí tinc no fer de que tots els béns, tots se'ls han passat, Tots els béns! Testimonis! L'anell és la meva, Carminya! Que no és meva! La fiesta no acabó precisamente bien, pero vamos a ver lo que pasó un tiempo después. Aquí tenemos los jóvenes que se fueron al final en el crucero de lujo que quería la Montserrat, aquel barco lujoso que se llamaba los Mares del Sur. Resultado, trillizos. Aquí está el señor farmacéutico y el notario que se han asociado y han montado una nueva farmacia. Esta es la fotografía del día de la inauguración con sus respectivas. El señor juez hizo caso a la sexóloga y se fue a visitarla en su despacho. Resultado, de viaje por el Caribe. Y por fin, el señor Chema tuvo suerte y no lo llevaron a la residencia. Aquí lo tenemos junto a su amada Elena, y yo también me salvé de que me mandaran a Costa la Muerte. Así que estamos en una preciosa casa en la Costa Brava de cara al mar. Y ahora, señores, si ustedes me permiten, me voy a preparar los dentollos, las nécoras y los percebes. Muchas gracias y buenas noches.